dia a totes i a tots i benvingudes a aquesta miniconferència que està organitzant l'Institut d'Estudis Andorrans en aquests dies de confinament. En primer lloc em presento, jo sóc en Pau Xica, sóc historiador i actualment estem treballant amb l'Institut d'Estudis Andorrans amb una recerca sobre les conseqüències i afectacions de la Guerra Civil Espanyola a Andorra. Com parlava aquest episodi històric ens podria donar per moltes i moltes hores de conferència i segurament també de debat, he volgut avui només resumir una petita part o un petit episodi d'aquest conflicte històric, que és el de l'arribada dels gendarmes francesos, o més ben dit, dels guàrdies mòbils francesos al país a finals del mes de setembre del 36, ja que considero que aquest episodi doncs, marcarà en bona part els esdeveniments polítics que tindran lloc a Andorra mentre duri la Guerra Civil Espanyola. Per entendre aquesta arribada és evident que cal doncs, conèixer l'esclat de la Guerra Civil Espanyola al juliol, que de ben segur tots ja coneixeu, i sobretot la importància que té l'anarquisme a la banda sud d'Andorra, a l'Alt Urgell, ja que ja des del mes d'agost, des dels principis del mes d'agost, podem dir que el control efectiu del territori de l'Alt Urgell és totalment controlat per l'anarquisme, per diversos militants de la FAI i de la CNT que havien vingut d'arreu de l'estat espanyol, sobretot de zones industrials com Barcelona, però també altres zones més mineres, podríem dir, com Múrcia, Almeria i inclús també alguns de les mines de Pimorén, ja que s'havien exiliat ja abans durant la Segona República Espanyola i amb la Guerra Civil van poder tornar al país. Aquest context revolucionari que té lloc en aquelles primeres setmanes de Guerra Civil, especialment a Catalunya, provoca un fort exili de moltes persones, moltes d'elles relacionades amb l'Església, de la jerarquia eclesiàstica, però també d'altres doncs, persones adinerades, inclús persones que podrien pitjar clarament amb ideologia de dretes, que han de marxar si no volen ser víctimes de la forta repressió que hi havia durant aquelles primeres setmanes de guerra a Catalunya. Entre aquests primers exiliats, en el cas del nostre país d'Andorra, podem destacar clarament el bisbe Guitart, el príncep d'Andorra, que s'està unes setmanes al país abans de marxar definitivament primer a França i després cap a Sant Rem, cap a Itàlia, ara en parlarem també d'això. També el bisbe Comelles de Solsona passa pel país i arriba a quedar-se a Andorra durant un temps. També Escrivà de Balaguer, fundador de l'Opus Dei, que arriba en aquest cas a Andorra a través del Mas d'Alins. I a part d'aquestes persones més conegudes, lògicament també doncs, moltes persones doncs, adinerades, que també doncs, busquen refugi en aquest cas a Andorra. Així doncs, Andorra en un moment de guerra civil com el que havia a Espanya esdevé per una banda un país de refugi per a moltes persones i també un país de pas per a també centenars de persones que passen per Andorra com a pas previ a arribar al seu exili a França. Alguns es quedaran a França, altres després marxaran cap a Sant Sebastià, cap a Donosti, a tornar a entrar a zona, en aquest cas, del bàndol nacional, del bàndol sollevat. Però aquesta no és la principal causa de l'arribada de les gendarmes, sinó que hem d'entendre en consonància clara amb l'hegemonia anarquista a l'Alt Urgell, en aquest cas, i el control total i pràctic de la frontera del riu Runer per part d'aquests milicians anarquistes. Uns milicians anarquistes que tenim constància absoluta de que van fer diverses incursions a Andorra, sobretot des de la Seu d'Urgell, incursions en les quals està més que provat que es va coaccionar a diverses personalitats d'Andorra, també a refugiats, perquè els anarquistes era lògic que s'oposessin a aquesta acollida de refugiats que havia tingut Andorra durant aquelles primeres setmanes de guerra. Fins i tot es té constància, segons la premsa francesa, de que en una d'aquestes incursions els anarquistes van anar a la residència del bisbe Guitart d'Andorra a cantar l'Internacional punyalant com coaccionant el bisbe que pocs dies després marxaria a França i després, com us deia, cap a Sant Rem. En aquesta situació és en la qual França, el govern francès, que ja porta tot el mes d'agost pressionant via premsa francesa per intervenir a Andorra, en la qual ofereix ajuda dels gendarmes dels guàrdies mòbils al Consell General d'Andorra. Una ajuda que el dia 16 de setembre de l'any 1936 Andorra rebutja, ja que considera que no hi ha un perill real a Andorra, tot i el tancament intermitent de la frontera del riu Runer, amb els perills que això pot provocar després quan arriba l'hivern i el tancament doncs, pràctic del port d'en Valira i les comunicacions cap a França, i tampoc considerava que les incursions anarquistes fossin un perill en aquest cas doncs, tan important com el que pretenia fer semblar el govern, l'executiu francès. Tot i així, 10 dies més tard, l'opinió del Consell General canvia, ja que el dia 26 de setembre del 36, a la reunió del Consell al matí, es torna a votar si realment es vol aquesta ajuda de la gendarmeria o no. I finalment, 12 consellers voten que sí i 9 voten que no. És una decisió molt controvertida. Per què? Perquè els cònsuls s'hi oposen. S'hi oposen i forcen una segona reunió a la tarda, el mateix dia,
per decidir si realment han de permetre entrar els gendarmes que ja estan a la frontera francesa o no. En aquesta segona reunió es decideix que no es demana encara ajuda als gendarmes, no s'aprova encara aquesta ajuda, sinó que es farà un referèndum a totes les parròquies on es decidirà si realment la població vol o no aquesta ajuda als gendarmes. Segons les votacions, que es donaran a conèixer el dia 28, totes les parròquies diuen que no, a excepció de Sant Julià de Lòria, que no facilita els resultats al Consell General. Tot i així, aquest referèndum és en va, perquè el dia 27, és a dir, un dia després d'aquesta votació del 26, que com us deia no s'acaba fent efectiva segons el Consell General, el dia 27 a la matinada arriben els gendarmes francesos. Primer uns 60, després acabaran sent més o menys uns 150-160 gendarmes al país. Aquí doncs tenim un problema. Per què venen els gendarmes? Els demana el Consell General o són portats per a França? René Bollard, el dia 21, ho diu clarament, ell va a Andorra per petició expressa del copríncep francès. És a dir, no pas del Consell General. Quina és la justificació? La versió, entre cometes, que podríem dir oficial, ja que s'extreu de la documentació, sobretot de l'espionatge francès, que també es fa seva l'espionatge franquista, i també a través de la premsa francesa, és la versió en la qual explica que el dia 27 ja ha preparat per Andorra, justament el dia de l'entrada de les gendarmes, ja ha preparat a Andorra un cop d'estat que vol implantar el comunisme llibertari al país, a Andorra. Què hi ha de cert d'això? El cert és que el dia 27 hi havia convocada un míting al casino d'Escaldes de sectors anarquistes. Entre ells, molts i molts obrers de la FASA, uns 160 obrers, dels quals molts d'ells estarien sindicats a sindicats anarquistes i també a la UGT en aquest cas. Clar, aquí estem parlant d'un míting anarquista, però per una altra banda es parla d'un intent de cop d'estat. Un intent de cop d'estat estaríem parlant de subvertir l'ordre polític del país. Per tant, és una paraula molt forta que sempre amb alguna premsa i amb alguns informes polítics, sobretot molts d'ells utilitzats des de l'espionatge franquista i també francès. De fet, els francesos, com a líders d'aquest cop d'estat, suposat cop d'estat, es situen a dues persones. Per una banda, Bonaventura Armengol, el mestre Orelleta, i per l'altra, un suís, que es diu Friedrich Wendelmann, que són dues persones que en cap cas tenen relació amb l'anarquisme. Per una banda, Bonaventura Armengol, el mestre Orelleta, era una persona molt propera a l'estat català, una organització absolutament oposada a l'anarquisme i a la revolució que s'estava portant a terme a Catalunya a principis de la Guerra Civil. I per altra banda, Fritz Wellenmann és un suís que ja portava, que havia estat anys abans a Andorra, als anys 30, s'havia intentat apropiar el servei postal en benefici econòmic propi, també s'intentava apropar el Consell General per aconseguir doncs, una major influència política i econòmica al país via concessions i també fent pressió per a la fi del coprincipat i sobretot de la influència del bisbe de Guitard. És evident que són dues persones que no estan d'acord possiblement amb el règim polític que existeix al país, però d'aquí a dir que són líders d'un cop d'estat anarquista, crec que hi ha una línia bastant llarga i gruixuda que és complicat que aquestes dues persones creuessin encara menys, lideressin un cop d'estat. Per tant, cop d'estat, ara mateix pensem que no, tot i que ja sabeu que en la història les coses van canviant molt i a vegades un document ens pot fer canviar la visió de les coses, però en principi un cop d'estat no podríem dir que hi hagués. La versió que podria ser més propera a la realitat estaríem parlant de que, en primer lloc, França té interessos econòmics importants al país, a Andorra, bàsicament en FASA. FASA, un 50% de capital és del grup Forjot, un grup francès d'inversor molt important en aquest cas, de Louis Forjot. I, a més, FASA ja porta bé doncs, anys, mesos, podríem dir, amb conflicte entre el Consell General i Andorra i FASA. Per posar un exemple, el 14 de l'abril de l'any 36, just abans de la Guerra Civil, el Consell General declara caduca la concessió a FASA. Un acord que no es materialitza, però declara caduca bàsicament perquè ja portaven mesos reclamant a FASA que no havia complert amb els contractes de concessió pel que fa sobretot amb la rebuda de les obres de la carretera i la qualitat amb la qual s'havien fet aquestes obres que segons el Consell no responien als acords contractuals de la concessió. Per tant, declara caduca, una causalitat lògicament que Perpinyà i París no accepten en cap dels casos. A més, aquesta situació de tensió entre el Consell General i França per FASA es suma la por també lògica de França, possibilitat, no diré impossible, però sí que complicada però real, de que realment a FASA hi pogués haver-hi un complot fort per part dels obrers que acabés col·lectivitzant la fàbrica, cosa que lògicament ni agradaria al Consell General ni tampoc podria agradar ni a França ni molt menys al bàndol nacional espanyol, que en aquest cas encara no està molt desenvolupat però que ja comença a fer el seu servei d'espionatge des de Biarritz
i Sant Juan de Luz. Li podríem explicar aquesta participació francesa al conflicte segurament des d'aquesta vessant, des de la importància que té Fassa i des de la por francesa a la col·lectivització de Fassa i a la pèrdua del seu capital i interessos econòmics al país. Lògicament també es vol assegurar la població andorrana i més encara l'arribada al setembre doncs explica una cosa que és molt evident, que és si França no actuava en aquells moments ja no, seria molt complicat que pogués actuar al novembre o al desembre quan el port d'en Valira és tancat. Per tant, havien d'actuar en aquells moments o ja no podien actuar i podrien entrar amb aquesta por que si la revolució a Catalunya continuava a l'octubre o al novembre del 36, doncs sí que entraríem amb una por real de col·lectivització i inclús de cop d'estat al país. Però insisteixo, al setembre del 36 la possibilitat d'un cop d'estat d'Andorra anarquista és bastant improbable. A més, si llegim actes del Comitè Antifeixista de la Seu, que suposa que també estarien implicats en aquest complot, realment no apareix cap evidència de que es volgués implantar un cop d'estat. Tot i que, insisteixo, els contactes amb la Fassa existien i eren. I potser, en un futur proper, s'hagués pogut arribar a intentar la col·lectivització de Fassa. Però en cap cas, repeteixo, en aquells moments. Bé, fos com fos, lo evident és que al final Andorra ha d'acceptar l'arribada de la gendarmeria francesa a finals del 1936, una gendarmeria que s'ocuparà bàsicament sobretot del control de fronteres i de la gestió dels refugiats, una gestió que és molt molt important. Al final els gendarmes eren els encarregats, no?, de controlar la gent que arribava al país, els identificava via fotografies, controlava que tot estigués en regla, en molts casos els vacunaven a la casa sanatori que s'havia instal·lat a Andorra la Vella i que gestionaven els propis guàrdies mòbils francesos, i després se'ls instava a marxar al país via França perquè no es podien quedar a Andorra. Tot i així, en molts casos es va fer moltes vistes grosses per molts refugiats, per centenars de refugiats, i per altra banda, moltes i moltes famílies andorranes van acollir desenes i centenars de refugiats a casa seva durant tota la Guerra Civil, en una evident doncs ajuda solidària a la gent que fugia de la Guerra Civil Espanyola. Una gent que era molt diversa, com us deia al principi, podien ser gent més de dretes, eclesiàstics, etc. Però és bé que abans de la guerra es diversifica, es ramifica tota aquesta gent que arribava al país, tots aquests refugiats, perquè, per exemple, a partir del març del 37 també arribaran anarquistes com Dionís Oreros o inclús Joaquín Ascaso, que també passa per Andorra per després marxar cap a França, cap a Marsella. I a mesura que el front del Pallars també s'apropa a Andorra i a l'Alt Urgell, doncs també tenim a desenes i centenars de desertors de l'exèrcit republicà que també se'n van doncs cap a l'exili, cap a Andorra i després cap a França. I finalment, amb la retirada, a partir del novembre-desembre de l'any 38, doncs tenim una arribada massiva, en aquest cas, de refugiats, que en aquest cas doncs passen de pas, podríem dir, per Andorra, la gran majoria d'ells, per marxar definitivament cap a França. I res més, això seria doncs molt molt resumit una mica el debat que tenim sobre l'entrada de les gendarmes a Andorra durant la Guerra Civil. Suposo que hi pot haver-hi molt debat, hi pot haver-hi molts dubtes, encara estem investigant, per tant poden sortir coses molt noves, però fins ara això és el que us podríem explicar. I res més, espero que us hagi agradat aquesta petita píndola. Us convido a continuar amb aquest cicle doncs cada dia a les 12 del migdia al canal de YouTube de l'Institut d'Estudis Andorrans, i gràcies i anem a confinament.